El tràmit per al traspàs del projecte de la Sabinosa per a que arribi a l'Ajuntament de Tarragona l'ha aprovat aquest divendres en ple extraordinari la Diputació. En aquest, tots els grups s'han mostrat favorables al projecte, amb excepció de la CUP. La formació ha tornat a remarcar la seva oposició a un projecte que diuen està marcat per la construcció d'un hotel i un restaurant de luxe, deixant en segon terme la resta d'usos que es puguin donar a l'espai, i ha criticat la manca de transparència amb la que diuen s'ha dut a terme la seva redacció. Tant des del govern de l'ens supracomarcal com des de la resta de grups han tornat a defensar el projecte per treure de l'oblit l'espai i han remarcat les oportunitats tant econòmiques com socials que presenta.